En Josa FM, com qui no vol la cosa, amb Sergio Jiménez. No oblidaré els inicis de Canal 9, perquè jo vaig ser la primera presentadora d'informatius i per tant no oblidaré el naixement d'esta tele, perquè va ser un moment molt emocionant, perquè teníem moltes il·lusions posades en que este mitjà de comunicació funcionara i vam posar moltíssimes ganes i per tant això no ho pots oblidar mai. Jo crec que aquest episodi final, aquest programa de 12 hores que va durar en directe, fent televisió viva i en directe, per a mi ha sigut un punt que m'ha marcat professionalment i un punt molt important de la meva carrera, sens dubte. I ja no te parle només de coses grosses que passen, de successos o de, no sé, de qualsevol notícia, ja cosetes que passen en pobles més xicotets i més allunyats i més d'interior. I aquests pobles, quan van a tornar a eixir en la tele? És un mitjà de comunicació que vertebra, que ensenya als veïns d'Alcoi què és el que passa a la tinença de Benifassà o a un veí de l'interior de València el que passa a la costa de la Cantina. És l'espill on tots els valencians ens mirem i evidentment és necessari. Jo he tingut moments realment bons en què m'he divertit moltíssim, he viatjat molt, he conegut a moltíssima gent, he tingut aquesta sort i amb tots aquests moments són amb els que em quede. El pitjor de tot és que sí, l'últim va ser molt dur i bueno, estic segura que aquest moment de la meva retina no se n'anirà mai per molts dies que passen i per moltes coses que passen en la meva vida. Abans narràvem veritat i raons, la tristor convida a reflexionar. Han matat per matar la identitat, el poc que ens quedava. En Josa FM, com qui no vol la cosa, amb Sergio Jiménez. Entrem en matèria del nostre programa per a comentar-los amb un dels nostres protagonistes en el dia d'avui. Els presentem a Sergio Moyano, que té 13 anys, estudia segon de l'ESO i ha realitzat un documental sobre la radiotelevisió valenciana que ens explicarà per què, com, que puguem veure en aquest documental, però no vaig a contar-vos-ho jo, sinó que va ser ell el protagonista d'esta entrevista. Sergio, benvingut a Josa FM. Val, moltes gràcies per haver-me convidat. Bueno, eres l'autor d'un documental que parla sobre la radiotelevisió valenciana. Imagine que tot el que ha passat al llarg d'aquestes últimes dates en el tancament de la televisió, una crítica des del teu punt de vista. Conta-mos, què ens contes en aquest documental? Doncs conte què ha passat i per què a Radiotelevisió Valenciana amb els protagonistes d'aquesta història, que no són els polítics, són els periodistes, els treballadors que han fet possible estos 24 anys. La idea d'aquest documental va sorgir un dia en el pati de l'institut amb la meva companya, Esther Andrés, que és la càmera del documental, i acabaven de dir que anaven a tancar Canal 9 i nosaltres ens afectava un poc i vam dir si realment s'atrevissin a tancar Radiotelevisió Valenciana farem un documental. I en principi no pensaven que anaven a atrevir-se a tancar-la, i quan van veure que sí, que realment es van atrevir i que van tancar les emissions, vam decidir realment complir amb la nostra paraula i vam emprendre el documental que s'anomena Fent Memòria Radiotelevisió Valenciana, en els quals participen Txelo Miralles, Frederic Ferri, Amàlia Sebastián, Xenard Martí i Clara Castelló. Com comença el naixement d'esta idea? Perquè, clar, vosaltres escoltàveu que anaven a tancar la televisió, però qualsevol altre jove de la teua edat haurà dit, pues que llàstima, no? Però tu no, tu vas decidir, hem de fer alguna cosa al respecte. Com te s'ocorreix aquesta idea? Se'm va ocórrer perquè sóc una de les persones que
sí que estimava la meva ràdio i la meva televisió, perquè jo penso que és la nostra manera de ser, és la nostra llengua, i a través d'aquests mitjans és com es fa difusió de tot això, de les nostres tradicions, la nostra informació, la cultura. I a pesar de la manipulació que hi ha hagut a Ràdio Televisió Valenciana, pensava que era moment de donar veu als protagonistes d'esta història. Veig que tens les idees molt clares, a pesar de la teva curta edat. Què te diuen els teus companys, què te diuen els teus professors en el moment que tu dius anem a portar endavant aquest projecte? Els meus professors es quedaren un poc, mira, este xiquet va fer això, i els meus companys dient, collín, sempre estàs en el mateix tema, i dic, ai, és que és molt fort el que ha passat. I una de les professores, en concret la professora de valencià, Concha Rovira, m'ha ajudat molt en per quin camí anar, el què fer, com, i estic prou agraït. Després, ja quan te poses en marxa per a dur a terme aquest projecte, com has comentat, contactes amb gent directament involucrada en tota la història del tancament de la radiotelevisió valenciana, sobretot amb els que formaven part de la cadena. Com contactes amb ells i quina resposta reps a favor o en contra d'aquesta gent? Em vaig posar en contacte amb ells a través de Facebook, Twitter. Per exemple, a Txelo Miralles li vaig parlar per Facebook, després em va donar el seu telèfon, i així anàvem creant una cadena: Facebook, Twitter, correu, WhatsApp, i així ens anàvem comunicant un poc. Després, a l'hora de muntar el documental, suposa que tindries que tindre alguna idea principal, després aniria variant, a l'hora de realitzar el muntatge en si final, no sé, com ho vas fer, com ho vas preparar? Sabies ja un poc de la matèria? Vas tindre ajuda d'alguna altra persona? Sí, vaig tindre moltíssima ajuda. Vaig començar en un programa que vaig fer tot el muntatge sencer, i després va fallar el programa i tot el que havia muntat es va desfer. Se'n va anar al traste. Sí, i després vaig a parlar amb Carlos Langa, un videògraf de Carcaixent, i em va aconsellar un programa, netejar l'ordinador i maneres de muntar-ho. Em va ajudar, vaig tornar a emprendre el muntatge, i ahir és quan ja va ser el muntatge bo. I també em vaig ficar en contacte amb Albert Estaro, que també feu càmera de Canal 9 des dels seus inicis, i també van quedar, em va ajudar a muntar-ho, i això. Molt bé. Després, ja una volta finalitzat este documental, quin impacte esperaves que tinguera o esperes que continuï tinguent este documental a la societat? Jo espero que el veig a molta gent, perquè vull que siga un poc reflexe del que ha passat a la ràdio i la televisió públiques dels valencians. I també vull que cause impacte també de, per exemple, els últims moments de Canal 9, la policia entrant a les instal·lacions, un home que venia a tancar la televisió, però després resulta que va dir que no la tancava, però que tots els treballadors pensaven que sí que la va tancar ell, i tots aquests treballadors que estaven al plató plorant i demanant que aquesta televisió no es tancara. Tot això també vull que es reflexe al documental i que la gent veja aquesta forma de tancar les emissions i aquesta manera de despedir-se de l'audiència. Quin impacte va
vas notar en tu mateixa en el moment que realment se coneixia la notícia del tancament d'esta cadena de televisió? Realment com ho vas assimilar? Molta gent ho vam assimilar de mala manera, no? Perquè com tu comentaves, jo també he crescut amb aquesta televisió, és la televisió dels valencians, la televisió en la que se parlava la nostra llengua, ara mateix no tenim res. Com ho vas recibir tu, aquest colp? Ho vaig rebre, com tu mateix has dit, com un colp d'estat, perquè pensava que era una cosa necessària, que a pesar de tota la manipulació i a pesar de totes les coses males que havien passat a aquesta radiotelevisió, pensava que sí que era important aquesta ràdio i aquesta televisió, perquè parlava dels nostres pobles i era la nostra televisió. I ara saber que ja encens la televisió i sols veus unes ratlles de colors, doncs és per a ficar-se prou trist. Això és una de les coses que a mi em crida molt l'atenció. Jo no sé si a tu et passarà, suposo que hi ha moltíssima gent sí. A pesar d'estar Canal 9 sense emitir, a les nostres televisions continua el 9 en el canal 9 ahir, inclús en 9.2, 9.2, etc. Jo encara la tinc en la meva televisió, clic el 9 i està ahí el canal 9. Com a que em negue un poquet, no, a eliminar aquest canal, a pesar de saber que no emitissen. No sé si a tu et passarà el mateix. Sí, la veritat és que sí. Com una xicoteta esperança de dir, a veure si torna, no? De fer el zapping i passar i dir, a veure si torna i hi ha alguna cosa ahí. No, estic completament segur que tornarà, perquè alguna cosa faran els polítics, la societat. Per exemple, des de la ILP en València estan replegant firmes per fer veu perquè fa falta una nova radiotelevisió en la nostra llengua. Bueno, conta'ns, Sergio, com pot la gent accedir a poder disfrutar, a poder veure este documental? Doncs el dia 6 de juny, a les 7 de la vesprada, a l'Auditori Municipal de Carcaixent, presentarem el documental junt a Txelo Miralles, la presentadora de Televisió Valenciana. Va ser la primera cara que va eixir en els informatius, i també amb Albert Staromitsky, que va ser càmera de Canal 9 i que des dels seus inicis ha treballat en aquest mitjà, i que també, segons m'ha dit ell, va ser incòmode per a la direcció, perquè no es callava del que estava passant allí, i va ser un dels primers herois de Radiotelevisió Valenciana. Molt bé. I en aquest acte, al finalitzar l'acte, hi haurà una taula per firmar la ILP per una RTV en valencià. Molt bé. Pues la veritat que és una iniciativa per a aplaudir la que has tingut. A mi m'agradaria també preguntar-te que ens contares l'experiència en el moment de posar-te davant d'esta gent que estem acostumats a veure-los a la tele, a la televisió, a la pantalla, siguent tu en aquesta ocasió el que està fent la seva feina. És a dir, eres tu en aquesta ocasió el reporter, el presentador d'aquest documental, i estàs entrevistant els que acostumàvem a veure en televisió. Conta'm un poc la teva experiència, com te vas trobar, què te contaven. Doncs ha sigut una experiència inolvidable. Jo vaig arribar a València amb el cotxe del pare d'Ester, la càmera, i vaig arribar al lloc on havíem quedat tremolant, perquè estava supernerviós de tindre aquesta gent que havia vist a través de la pantalla, tindre-la al meu costat i poder compartir aquest matí amb ells. Molt bé. Crec que hi ha una pàgina web també on se pot veure el documental, si no m'equivoco, està ahí colgat. És www.media.cat, no? Es pot veure el documental, si no m'equivoco, o t'acaba de sorprendre?
No, el documental encara no està, el que sí que encara no està. és Val, el tràiler. és un tràiler. El tràiler. Val, perfecte. Pues podem posar el tràiler. T'havia sorprès un poc, eh? Molt bé. Pues, no sé, Sergio, si hi ha alguna cosa més que es queda en el tinter que t'agradaria comentar o aprofitar d'estos minuts per a agrair a algú més o, no sé, alguna cosa més que t'agradaria afegir? Sí, que volia dir que aquest documental vull que siga com un treball més dels que he fet, perquè jo vaig començar amb això del periodisme i dels documentals farà un any i vaig començar fent un de la Pantanada de Tous, també amb Esther Andrés, i vaig entrevistar alguns testimonis que van viure la Pantanada i després he anat provant coses amb càmera, amb micròfons, també he presentat presentacions, m'he anat un poc formant fins a arribar a fer aquest documental. I volia agrair a tota la gent que ha col·laborat en fer-lo i també a la gent que ha fet possible que es presentara a Carcaixent. Molt bé. Veig que la teva vocació, després de quan estudies batxiller, va encaminar al periodisme, no? Sí. Saps que està un poc mal ara la... Sí, en les entrevistes, molts dels periodistes que els entrevistava ja em deien que em llevara del cap això, i uns altres, com poden ser Txelo Miralles o Clara Castelló, em deien que seguirà endavant. T'animaven. Sí. Claro que sí. Possibilitats hi ha moltes, hi ha que saber adaptar-se a les circumstàncies, a la situació, i si tens una idea hi ha que lluitar per ella. Pues Sergio, antes de acabar, què te diria ton pare sobre este projecte, esta iniciativa, quan pensaves fer tot això? Doncs els meus pares es quedaven un poc al·lucinats perquè diuen ui, este xiquet se'n va a València i en qui se'n va i com torna i què fa parlant amb aquesta gent? Ai, mare! Molt bé, però al final t'han apoyat, sobretot, clar que sí. Molt bé, pues, Sergio, moltes gràcies per assistir a la nostra emissora, a Josa FM. Estarem pendents d'eixa inauguració del documental i sobretot també nosaltres farem veu per a que la gent puga accedir a aquest documental, veure-lo, estar pendent i conèixer també un poc la realitat del que ha passat. Moltíssimes gràcies a vosaltres i espero que vingueu el dia 6 de juny a les 7 de la vesprada a l'Auditori de Carcaixent per veure aquest documental que està fet amb molta il·lusió i sobretot amb moltes ganes de treballar. Molt bé, és un plaer haver-te conegut, estem en contacte per al que necessites. Adéu, Sergio. Gràcies, adéu. En Josa FM, com qui no vol la cosa, amb Sergio Jiménez.